també per si llegim una mica, si et sembla. Què vas fer? Què vas fer? Amb... O sigui, la setmana passada em vas dir que estaves a la Bordeta amb els companys, ubicant-los. Sí. Però ubicant-los sí. Què? En pisos allí o per treballar o fer el que feien? En pisos. Vale, vale. No, jo vaig entendre que eren 30, així només eren 3. Vale. I aquí a casa teva, quan sou ara? 4. 4 i tu 5? Sí. Va, perfecte, home. Que molt bé. Bueno, vas practicant el català, el francès, el castellà? Sí, vas practicant en català. Va, perfecte, home. Ara he tornat a la feina i tot. Bueno, te comuniques amb algú de l'escola? O amb algú de per aquí Lleida que sigui conegut en català o no? De l'escola no. No? De l'escola no, només tant tu. Bueno, però estàs al grup de WhatsApp, no? Alguna... A vegades ningú diu res i quan dius bon dia llavors contesten tots. Sí. Bueno, tens un llibre en català, vull dir, també pots aprofitar per anar repassant les lliçons. Sí. Què més? Què has fet durant la setmana? Un segon que se'n va buscant l'aplicació per gravar.